Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, seguim a Lliure Directe, a l'espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i anunciàvem que avui volíem parlar amb companys del moviment d'objecció de consciència, del MOC, i concretament tenim així amb nosaltres a Carlos Pérez. Bon dia, Carlos. Hola, bon dia, com anem? Bon dia. I volem parlar amb Carlos precisament perquè ahir, per xarxes, ens arribava una campanya. Anava a dir que iniciada el dia d'ahir, però no, perquè pel que llegíem ja porta un temps en marxa, no, Carlos? Sí. Estem parlant de la via de combat que hi ha al Parc de l'Oest. Exactament, sí, que sempre ha estat motiu de les nostres protestes. De fet, si mireu el fil de Twitter que publicarem ahir, amb motiu d'això, no? De treure a la llum ja el problema, no? Si mireu, hi ha una foto d'un diari, segurament d'una acció que farem al 2008, segurament. O sigui que ja hem fet coses protestant contra la presència d'aquest símbol de guerra, aquest símbol de violència, que és una màquina de guerra, és una màquina de combat que està punxada tota dreta, ahí al mig d'un parc, un lloc d'oci, no?, de la ciutadania, de l'espai públic de València, i com si qualsevol cosa, com si fos la cosa més normal del món. I per això també, connectant també el que diu principalment el fil de Twitter, del nostre compte, d'Antimilitaristes MOC València, dir que quan va entrar el nou equip municipal, també nosaltres albergarem l'esperança, no?, de que pot ser el canvi de mentalitat que hi havia a les oficines del consistori podria ajudar a això, no sé si retirar, no?, directament, fer desaparèixer el símbol, no?, de l'espai, o almenys, no sé, una placa o almenys una transformació artística que li pegue la volta, que el desvie, no?, del seu missatge militarista continu, no?, les 24 hores del dia que transmet aquest monument, no?, per dir-lo d'alguna manera. Sí. No, t'anava a dir, intervenció artística que fins i tot he vist que vareu presentar un projecte. Sí, òbviament. Nosaltres, no de seguida, perquè també som... Pues, jo què sé, som desconfiants per naturalesa de les instàncies de l'administració i polítiques, com tots sabeu, no? Però vam esperar uns anys, no? I al juny de 2017 sí que vam prendre contacte amb la que era responsable llavors de la regidoria encarregada dels parcs de València, que en aquell moment era Pilar Soriano, que era la regidora de Medi Ambient. I per a la nostra sorpresa, o no, ens va contestar el seu equip, ens va contestar a la nostra demanda de reunió, i ens va rebre, ens va donar una data, i vam anar a parlar amb ella amb una proposta escrita, no?, de una proposta doble, això de retirar o de transformar artísticament la via de guerra. I també, per a la nostra sorpresa, pues, va rebre molt positivament la proposta, i de fet, pues, quan vam buscar a algun artista que poguera presentar una proposta concreta, no només una idea de que això hauríem de tal, sinó una proposta concreta, artística, de pintar, perquè es tractava d'això, de pintar l'avió de guerra d'una manera que ja no, que desactivara el seu missatge militarista i probèlic. Perquè es nota que és un avió de guerra, no? No s'han currat massa, no? Això de dissimular i de transformar en una altra cosa, és un avió de guerra, és un avió, en concret, parèntesi històric militar, és un avió que es diu F-86 Sabre, que va formar part de l'aviació de guerra franquista durant tot el seu període de vida, que és un avió comprat a les forces aèries, a la USAF, a les forces aèries dels Estats Units. És un avió que la Força Aèria dels Estats Units va usar en les guerres de Corea, per exemple, i que ara, com els antics terrenys del Parc de l'Oest eren part del l'exèrcit de l'aire, l'Ajuntament d'aleshores va dir que, en record d'això, pues, plantar allà, pum, un avió com el F-86, l'avió de guerra, l'avió de combat aquest, que el Ministeri de Defensa va cedir a l'Ajuntament de València.
és un avió cedit, per tant és propietat d'alguna manera de l'Ajuntament de València, no és propietat del Ministeri de Defensa, no és propietat de l'Estat. I hi ha un altre avió similar que està també plantat a una rotonda, crec, prop d'una base aèria. Per Manises, no? Sí, exactament. O sigui, té un avió bessó. Mm. I què més? Llavors, doncs, ens posarem mans a la feina, no? Vull dir, l'artista que ens va convèncer més la seva proposta va ser un artista urbà prou conegut en el seu moment, i jo crec que ara també, que es diu Vince Feel Free, que és un artista, per exemple, si recordeu la moguda que va haver quan més o menys la Primavera Valenciana, sí, que es va fer a un mur de València, un grafiti amb dones amb cap de d'ocell. Sí. Que estaven sent apallissades per la policia. Mm. Que això va motivar una acció clandestina de la pròpia policia tapant el mural, tapant el grafiti. I això va ser polèmic i tal i qual. Pues és el mateix artista. És el mateix artista que la seva senya d'identitat és això, les dones amb cap d'ocell. No, i això. La proposta que va fer, que ens va fer i que ens va agradar i que vam transmetre, primer era una mena de Ícar, que pues, ja sabeu el mite grec, no?, de que va volar massa dalt, massa prop del sol, i es van fondre les seues ales de cera, sí, etcètera, no? Però això no... Ens va agradar més la segona proposta que va fer, que era una dona flamingo, que era transformar l'avió, donar-li a més un color que en moltes accions antimilitaristes s'ha utilitzat per a transformar, per a pegar-li la volta a monuments d'aquest tipus, no? Per a que destaque. Que destaque. Era una proposta de pintar bàsicament de fúcsia, amb un grafiti molt bonic també d'aquesta dona flamingo. I era passar del color gris camuflatge avió de guerra al color fúcsia, rosa, en fi, una cosa molt, molt, molt cantosa que ens va agradar i que també va agradar en aquell moment a Pilar Soriano. Mm. I, de fet, amb la provisió de fons, amb el pressupost que va presentar Vince Feel Free, també li va semblar bé, i Vince es va posar a la feina, i el que va passar és que el fred que feia, la pintura que necessitava el fusellatge de l'avió, que no agarrava bé la pintura normal, havia d'haver un tractament abans, i això implicava que s'havia de tapar l'avió perquè era un producte que no es podia escampar per els voltants i tal. Total, que la cosa es va endarrerir uns mesos i vam arribar a les passades eleccions. Les eleccions que també va guanyar la coalició de la nau, sí, i que la conseqüència que va tindre és que que Pilar Soriano no va ocupar el mateix càrrec que tenia abans. I va el càrrec de Medi Ambient, si voleu, crec que es diu... Parcs i Jardins, crec que n'hi ha. Sí, és com una subdelegació, però l'àrea es diu Ecologia Urbana o Medi Ambient, no sé ara com funciona, perquè això es va canviar també. I el nou responsable, que és Sergi Campillo, va canviar totalment la seva actitud respecte al projecte. Que és del mateix partit. Que és del mateix partit i que se suposa que, jo que sé, que tampoc en projecte, en fi, no sé, un cop de timó a la política d'ecologia urbana, que era una coseta d'un parc, d'un símbol, que s'havia de canviar i punt. Però, per a la nostra sorpresa, no rebem notícies, demanem reunió, no rebem resposta, truquem per telèfon, ens diuen que no hi ha data, que no és possible, i pues, llavors, pues, no sé, deixem el tema un poc en el calaix, no? En principi. Després hem sabut que per contactes alguns companys del mateix partit que Sergi Campillo
sí que han parlat amb ell prou recentment, eh? Fa mesos, potser no arriba un any. Han parlat amb ell directament sobre el tema, preguntant-li almenys una resposta, una raó, un motiu, alguna cosa mínimament racional perquè no hagi tirat endavant, no? Exactament, per haver donat per aquesta obstinació, no? I aquesta aturada del projecte que realment estava en marxa i no s'ha arribat a executar. I la resposta és la mateixa, un enrocament total, cap raó, cap motiu, no és no, i res més. O sigui, no sabem què és el que passa. No sabem què és el que passa. Podem elucubrar les habituals teories, no, de la por a la reacció d'uns sectors més rancis de la societat valenciana. És una batalla que no és la seua, és una batalla que no es portarà vots i sí es portarà mal de caps, jo què sé, però això, tot això són elucubracions nostres. No en sabem res. Perquè és que no n'hi ha resposta, no? No cal resposta, ni sí, ni no, ni tot el contrari. No, ni respostes, ni, no sé, un paràgraf, una reunió en què en llenguatge polítiques se'ns explique el per què això no té trellat i això va ser una errada de l'anterior responsable en el càrrec, el que siga, qualsevol cosa. I per tant, pues hem decidit, amb molt de retard i molta paciència i molt tal, hem trobat el moment adequat per fer tota la història pública, fer tota la història, pues, compartir-la amb la gent, amb el públic, amb almenys el públic de les xarxes socials i ara la gent que escolta Ràdio Clara, per tal de, potser, si això ajuda a desbloquejar un poc la posició aquesta obstinada i tancada de la regidoria de Medi Ambient, Ecologia Urbana. I també hem demanat l'ajuda de les organitzacions, les entitats, les persones solidàries, socials, compromeses contra la guerra, perquè ens donen suport per a intentar fer força i tirar endavant el projecte que ja veurem, no?, el que passa, però ara estan les eleccions molt al girar el cantó i va ser Serà difícil, però bé, potser amb l'ajuda de més gent i més contactes i més organitzacions podem tirar endavant això, que porta això amagat en un calaix des de fa anys, ja directament. Sí, no, i aquí estava pensant jo, i diu, perquè venen les eleccions, suposa que en principi, com es diu, el públic objectiu d'este govern ha d'estar per ahí, no? Al final és que dones raons per a deixar de confiar en ells, més que per a que tornen a renovar, no? Sí, jo m'imagine que sí, que és el que tu dius, però pot ser en el càlcul polític, no sé, mental, que fan de costos i beneficis, els 6 més a perdre que a guanyar, o no sé, o pot ser ara imagineu que fan això i hi ha una reacció molt forta, hi ha una polèmica molt forta al voltant d'això, que és un símbol, ja sabem també de vegades els símbols el que passa, no?, que tenen més contingut amagat del que sembla, no? Pot ser és això, però ja dic que són conjectures i són elucubracions, però no ho sabem perquè no sabem res, perquè simplement hem rebut el silenci i el no, i creiem en el projecte, creiem que és, i sobretot perquè és, em sembla, és la mateixa història, si voleu, que la qüestió dels pots jugar. Estava pensant, que és la mateixa valentia que amb els pots jugar i amb l'exèrcit present cada any en esta fira per a xiquets i xiquetes, no? Tenim la mateixa sensació, és com de que és un govern municipal que és absolutament simpatitzant amb aquestes causes, no? Amb causa de la pau, de la no violència i ta ta ta, però es limita moltes vegades a la política de gestos.
es limita als gestos, però les decisions polítiques de no convidar a l'exèrcit a Espot Jove, transformar o retirar un símbol clarament bèl·lic, clarament militarista, d'un espai públic, vull dir que si el volen al Ministeri, a l'interior de la delegació del Ministeri de Defensa, tot per a ells, vull dir, però està a l'espai públic i a més s'està convertint d'alguna manera en un símbol, en un dels símbols, pot ser de segona divisió, no? Però un símbol de València, també, el pack de l'avió, no? Tal. A l'entrada de València, quan vens de l'interior, no? És com una de les primeres coses que veus, no? Quan entres a València, l'avió de guerra, no? Que és vergonyós que una ciutat que es declara verda, bla, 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 tot això, pues tinga com a símbol un avió de guerra. Per això hauria de fer vergonya qualsevol persona progressista, solidària i que tingui una mentalitat contrària a la guerra. Que això jo suposo que, en principi, d'una manera molt bàsica, però jo crec que la majoria de la població valenciana té una mentalitat clarament contrària a la guerra, però a la guerra i als seus instruments, no? I això no... Jo crec que no és un tema... com no és un tema tampoc de moda, no sé, vull dir que sí que està assumit i tal, però no és un tema de moda que dona molta vidilla i dona molts vots, no? Jo crec que per això... Però una altra conjectura, no? Vull dir, és que davant del silenci pues, un comença a fantasejar. Però el tema és el mateix, o sigui, no volen molestar, no volen mostrar a les forces vives, no? De la societat valenciana, als sectors més rancis, a la premsa més tal, més ranci, més dretana, no volen crear polèmiques on no toca o on no, ells no veuen cap benefici polític, però és el mateix tema que Espot Jove, i Espot Jove sí que hem parlat amb el regidor Pere Fuset, que va ser el regidor de Cultura Festiva, que és responsable de l'organització d'Espot Jove, i després ha estat el Carlos Galiana, però amb el Carlos Galiana hem parlat perquè ja hem dit pa què, saps? Perquè va rebre la mateixa cara de circumstàncies de sí, jo és que estic d'acord amb vosaltres, però és que no podem fer res. Sí, en Espot Jove fiquen l'excusa de la UME, encara que sabem que no acaba tampoc de ser cert, no? Sí, és això, és una altra... És una trola darrere l'altra, vull dir que primer, que els responsables de convidar a les Forces Armades, un stand de les Forces Armades, es pot saber, és l'Ajuntament de València. O sigui, diguen el que diguen, no? O sigui, no, que no s'amaguen darrere de cap arbre, perquè això és el que hi ha. Després, segon, ells diuen que només conviden a la UME, val? Com si fos excusa. Sí, a la UME, o sigui, tu... es dirigís al, com, no sé, al general de la UME, no? A la unitat militar d'emergència, és de l'exèrcit, les Forces Armades, no és una unitat, no és una ONG, no és un cos de protecció civil amb un nom especial, no, és una unitat de les Forces Armades. I ells conviden a la UME i després tu, quan vas a Espot Jove i entres i vas a l'estand de la UME, veus els camions de bombers de la UME, sí, amb les tirolines, els xiquets i no sé què, i al costat veus unitats que són clarament de forces armades de combat. Són unitats de combat com el regiment Lusitània, que és un regiment de vehicles blindats. El que passa és que això sí que s'ha de concedir, i ho hem dit moltes vegades, és que sí que hi ha una mena de pacte que no hi havia abans de l'entrada del govern actual, no? Que és que no entren dins del recinte Espot Jove armament. Armament perquè abans entraven armament, entraven pues, canyons, tancs, entraven ametralladores, vull dir, entraven coses així. Evidentment, suposa que hi havia un pacte de que no estava encarregat. Abans hi havia un pacte també amb l'exèrcit de, per favor, entreu un tanc, però que no vinga carregat. Que no vinga carregat. Que no apreti algun botonet i no, l'hi diem. Que un xiquet, no?, toque un botonet que no toca i... Pues ara tenen el pacte de que entren unitats de combat, perquè això ho sap perfectament, encara que els regidors, quan inauguren, i nosaltres estem allà fent el clown army, fent el ejército,
Ells no passen mai per l'estand. Jo suposo que per això no ho saben. Perquè no passen mai la comitiva de regidors municipal i tal, i els periodistes fent fotos, no sé què, mai passen per l'estand de les Forces Armades, no? De la UME, que diuen ells. Jo crec que per això no s'adonen que efectivament que hi ha regiment de combat, hi ha unitat de transmissions, logístiques, no sé què. El 2019 hi havia un alt comandament que estava per allà, no? Supervisant, no sé, molt, molt bon home i així molt, molt amable. I amb nosaltres fent de pallasso, i va accedir a parlar amb nosaltres i ens va confessar que ells conviden a la UME, però ells sempre porten el mateix. O sigui, que ho tenen ahí, no? El pa que es pot sobre. El pito del sereno, directament. O sigui, sí, a nosotros nos llegan que conviden, invitan a la UME, però aquí pues viene, sempre venimos los mismos. I és això. És un desinterès, és un tema, és una creïlla calenta, que no sé si us diuen en València, que no volen entrar en això, i simplement que això que s'esgote, que les protestes sí, tal i qual, i suposo que sí que els molesta l'escratxe, no? Que els fem tots els anys en la inauguració, però per a ells és, bueno, ja passarà, i el dia següent... Ja ho tenen quasi que assumit, no? Sí, suposo que sí, i això pues, nosaltres haurem d'inventar coses noves, no? Perquè no siguem part de les atraccions, no? Esport Jove, que acabem convertint-nos en part de les atraccions d'Esport Jove. I jo crec que és el mateix amb l'avió. I no, en el tema del militarisme no, o sea, el govern municipal en concret no entra, no posa voluntat política, és simplement una cosa que es pot ser esgeja, es molesta, hi ha molta gent en contra, però per a ells no suposa cap desgast i per tant pues això ho toleren i continuarem, es veu de moment, amb un avió de guerra normalitzant la guerra, normalitzant les màquines de guerra, l'ús de la violència per a intervindre en els conflictes. Tot això quedarà normalitzat per a qualsevol persona que faci un passeig pel parc de l'oest de València. Sí, i aquí ens està preguntant, Brasil, si s'heu ficat en contacte amb les associacions de veïns de la zona aquella. Doncs no, la veritat és que no ho hem fet. I és una cosa que realment hauríem d'haver fet i tenim pendent, però de moment no ho hem fet, però sí, és una cosa que té raó l'oient o l'oient, que és una cosa que tenim que hem de fer, sí. Per la gent que estigui escoltant, estem parlant de que això nosaltres ho rebem a ir per xarxes, que torna a ficar-se en marxa, diguem-ne, esta campanya. Qui estigui escoltant i vulgui sumar-se, què pot fer, Carlos? Anem a dir-li. Efectivament. Primerament, no sé si és una persona que té accés a xarxes socials, sí, que té accés a internet, pot anar al nostre perfil de Twitter, que es diu Antimilitaristes Moc València, i es diu així i no d'una altra manera. @MocValencia. Sí, exactament. El identificador és @MocValencia i no d'una altra manera. I comproveu l'antiguitat, és un perfil que té més de 10 anys de funcionament i té més de 1.500 seguidors. I una de les últimes publicacions al perfil és d'això, de la història aquesta de por, no? Es veu l'avió. Es veu l'avió directament, allí com tachat, amb dos rodillos, i allí tindrà en l'últim tuit, l'últim missatget, té una adreça d'internet per a d'un formulari, per si la gent vol donar suport a això com a entitat col·lectivament o com a persona també, punxant, clicant en aquesta adreça, pues, pot omplir les dades, que són simplement el nom de l'entitat o el nom de la persona i un correu electrònic, i amb això en principi pues, ja està donant suport a la campanya. I per més important o igual d'important això és difondre, compartir i
enviar les seues xarxes personals, el WhatsApp, el Telegram, el que siga que tinga, i això pues, farem així més paret. No? I si s'etiqueta al regidor i a l'Ajuntament, pues, encara millor, no? Millor, sí, perquè són gent moderna, són gent jove i moderna que està pendent, o ells, o algú que tenen el seu servei, que s'informa de què s'està parlant, no? De què s'està parlant i per què els estan anomenant. O sigui que si teu a Sergi Campillo, bueno, no és exactament així, però si busqueu en Twitter podeu trobar. També hem implicat també en el fil de Twitter, no només a Sergi Campillo, també naturalment pues, l'alcalde, no, de València, que hauria de ser pues, qui posa ordre, no? I qui està pendent d'aquestes coses, i també a la regidora d'Educació, que és Maite Ibáñez, perquè pensem que això també és un tema d'educació, és un espai públic, no és un institut, no és un centre educatiu, però és un espai que està projectant una educació prou maligna, no? per a la gent que veu aquest monument, no? Pensem que també és un tema que en el que podria intervindre Maite Ibáñez, que és la regidora d'Educació. Molt bé, doncs, dit això, Carlos, jo també vull aprofitar-me de tu un poc. Sí, però a veure què em preguntes. No, vull aprofitar-me en tu perquè s'estava... Bueno, a la ràdio i a altres llocs es parla moltes vegades que estem passant per una època en el que, per exemple, amb tot el que està passant, no només a Ucraïna, però sobretot a Ucraïna, que és el que veiem més, vem falta de mobilització i de sensibilització, no sé en altres ciutats, però així a València. Moltes vegades ens diuen, així a València no hem tingut cap manifestació gran contra la guerra ucraïna. Sí que hem vist algunes parcials, una parcial que només senyalava, diguem-ne, a un punt del conflicte, i altra, no lo suficientment gran, que sí que parlava de una mobilització contra les guerres, però què ens està passant, Carlos? Quina pregunta. I no responsabilitat, a veure, no responsabilitat no. Només dels no. Col·lectius i moviments que reclamen com a antimilitaristes, sinó com a moviments socials, com a ciutadania, sí, de València. No cal que ho digues, no, això ho tinc claríssim, que això no, nosaltres no som els col·lectius pacifistes, antimilitaristes, no som els responsables de mobilitzar la ciutadania en els temes relacionats amb la guerra i tot això. Okay. No, això és una qüestió que desborda completament les nostres capacitats, perquè som col·lectius i entitats minúscules i ho continuem sent. I segon, perquè pues, és un tema ciutadà, és un tema social, és un tema que afecta a des de la primera a l'última persona que composa la societat, no? És una qüestió de creences pacifistes, com si fossin creences religioses, no? I respecte a la pregunta que em fas, pues, primer que he de dir, sincerament, és que no tinc ni idea. Això és la resposta que em ve al cap. I segon, puc també no sé, raonar algunes coses que m'imagine que tenen relació, perquè jo ja he viscut algunes situacions també d'això de que hi havia una guerra i hem de mobilitzar-nos, no? Que és que jo crec que primer que no, que moltíssima gent, sobretot de la gent més conscienciada o més activa políticament, encara està anclada o ancorada, millor dit, en uns patrons molt de la Guerra Freda. Que si l'actor principal d'una guerra no són els Estats Units o no és l'OTAN, l'actor principal, la cosa ja s'esvaeix i ja no mobilitza, no genera resposta i no genera articulació i organització. I llavors pues, les moltes guerres que hem vist en els últims anys no responen al patró de Estats Units invadeix un país, no? Si no és el mateix patró, no hi ha una resposta massiva o bueno, o alguna cosa semblant, que tampoc és massiva. Massiu va ser
la resposta a la guerra de l'Iraq. De l'Iraq. Això va ser massiu, però també, jo què sé, també amb la perspectiva també un pot veure que hi havia també darrere una mobilització d'uns sectors que sí que tenen poder i sí que tenen influència, com és el sector de la, pues de la socialdemocràcia internacional. Vull dir, ahir es van mobilitzar tots els partits socialdemòcrates a nivell mundial, des del Partit Demòcrata dels Estats Units, l'SPD Alemanya, el PSOE Espanya. I clar, això és una maquinària que aquesta maquinària sí que és molt forta i sí que és mobilitzadora. I clar, tu posaves la SER, si no sé si se'n recordeu d'això, posaves la SER i trobaves a algun locutor de la SER cridant a la mobilització popular i a manifestar-se en contra de la guerra, no sé què. I, clar, i desmuntar les mentides de la guerra. Exactament, no? I esforçant-se com a periodistes, no? Fent la seva feina i desmuntant i desarticulant les mentides de la guerra, no? Òbviament. I això pues va passar aleshores i des de llavors pues no ha tornat a passar. Jo crec que això té també molta relació. I a més... És que pareix, Carlos, sí. Disculpa, que a més se m'ha acostumat ja està a esta guerra, no? Els primers dies encara es parlava algo. Ara... Pareix que ja no... Bueno, ja se m'ha acostumat a veure o a que ens diguen a les notícies tal. Estes setmanes, bueno, sí. en el tema del debat de si enviem tanks o no enviem tanks, però com un tema i sinó que no... Sí, se m'ha acostumat. No? I sobretot el que és molt... Un tema d'actualitat més. Exactament. El que se m'ha acostumat i és molt, molt, molt lamentable és a les periòdiques matances a la guerra, perquè sí. Està bé debatre, no? Si els tanks sí, no sé què, quan, o si això fa més greu la guerra o no sé què, sí, s'ha de debatre sobre això, però ostres, no sé. Si enviem armament o no enviem armament. Clar, però ostres, però és que l'altre dia hi va haver un atac amb míssils a un bloc residencial a una ciutat d'Ucraïna, 40 morts, no sé quants ferits, i això jo no estic veient la polèmica o el debat, no sé. És, a mi també hi ha un biaix també en relació amb això. O sigui, hi ha un filtre, molta gent, que és el que té a veure amb l'OTAN, molta canya, molta protesta, però si no, si té a veure amb Rússia, ui, això pot ser propaganda de l'OTAN. Aquest atac mai se sap, pot ser de falsa bandera, no? Aquestes versions un poc conspiranoiques, no?, del que passa al món. Però és que també hi ha un factor que és el que tu dius, és la televisió. Vull dir, és vivim en una societat molt... això, el Federico Mayor Zaragoza, que és una eminència del camp de la pau i no sé què, li diu, és una societat TV driven, que en anglès és com conduïda per la televisió, d'alguna manera. O sigui que el tema que és fresc i nou a la televisió i que parlen d'això 24 hores al dia i que et diuen que és molt greu, pues això tu creus i et mobilitza i et preocupa i parles d'això i intentes organitzar-se i signes coses i no sé què, però quan la cosa es converteix en una rutina, es parla tots els dies d'això i tampoc es dona una informació, jo què sé, veraç o crítica, i sobretot en els moments que estem veient, no? Que la informació és totalment promilitarista, probèlica, tot l'ardor guerrero ahí en tots els opinadors oficials de les tertúlies. Vull dir, quan tens això, i això ho tens a la televisió també, entre que ja no és novetat i entre que t'estan dient que sí, que està bé tot i que tranquils, que enviarem tancs, pues naturalment jo crec que la majoria de la gent desconnecta i passa una altra cosa. I és molt sutil. I això passa sempre. I això és... Però ha passat sempre, també, jo crec. Jo crec que ha passat sempre que quan el tema és novetat i està a la televisió, però fins i tot les persones també més compromeses i més actives i més conscienciades, a tope, plataformes, reunions, anem a organitzar una manifestació, però quan el tema desapareix de les televisions i es converteix en una guerra d'aquestes amagada, de que no es parla, rutina, és una rutina que ja no interessa ni als diaris, també deixa d'interessar a les plataformes, als col·lectius, etc. i queda com una cosa
per als especialistes, no? Ja. O per als pacifistes. Per a quan ve Carlos així a la ràdio. Exactament, per als antimilitaristes. I això, això és que, vull dir, no cal ser sociòleg ni antropòleg. Jo crec que és una cosa amb l'experiència, es veu una vegada i una altra vegada el mateix comportament i que sembla que no, no sé, que moltes vegades ens falta perspectiva històrica de les coses i això té com a conseqüència el que tu dius, que de repente la cosa de la guerra ya, però aquesta i altres, eh? O sea, sí, sí, no, ja te dic que esta es la, en principi és la que més s'anomena, però no sé quanta la quantitat de conflictes, de guerres, que hi ha en marxa ara. Perquè altra, tenim ahí al Yemen, que continua, sí. Tenim els vaixells de guerra que continuen passant per esports valencians, no? Fa poc crec que avisareu altra vegada de que continuen fent escala per així, no? Sí, hi ha hagut com dos o tres, perquè seguim, no?, amb aquesta aplicació d'internet, no?, que et dona el trànsit marítim i tal, i que pots seguir, no?, el trajecte dels bucs, aquest de la companyia estatal saudita de Bahri. Pues hem vist que han passat dos, però sense fer escala a Sagunt ni a cap port de l'estat espanyol. Però ara acaba fa un parell de dies d'eixir del port de Baltimore, que és un port molt freqüentat per els vaixells de Bahri, que és, hem de suposar que entre les mercaderies que carreguen a Baltimore i altres ports dels Estats Units hi ha armament, hi ha blindats, hi ha helicòpters, hi ha altres coses. Pues el vaixell ara sí que ha declarat, perquè això és una cosa que ha de fer tots els vaixells del món, és dir a quin port vas. I ara ha dit que el Bahri Abba ve al port de Sagunt i arribarà el dia 4. El 4 de febrer hi haurà una altra vegada una escala d'un vaixell de la companyia naviliera de transport Bahri saudita, que és sospitosa, està en la lupa, perquè és el principal abastidor d'armament a l'exèrcit saudita i, òbviament, per de rebot a les tasques bèl·liques saudites al Yemen, òbviament, que és la... Però vull dir que és la guerra del Yemen, però això és la guerra de Síria. Claro. O sigui, que no s'ha acabat, Carles. No, això no s'ha acabat. Vull dir, ja el que passa és que ha desaparegut, no, totalment dels radars mediàtics i tal, però naturalment entra en una fase molt de baixa intensitat. No és el mateix que quan els avions russos i els avions del règim feixista saudià arrasaven Alepo, no és el mateix, però naturalment està encara en una fase que hi ha confrontaments, hi ha guerra. Quants anys porta ja la guerra de Síria? La pròpia guerra va esclatar poc després de mesos de protestes, no, però no va ser la primavera. En la primavera àrab, o sigui, en la primavera en Síria va començar unes protestes que van ser totalment pacífiques en la majoria, i el que va passar és que la repressió atroç i tal va fer que alguns sectors d'aquestes protestes, d'aquesta revolució siriana, van formar milícies i van començar a actuar militarment també. I això sí que va fer esclatar un conflicte que en principi era entre unes milícies armades i el govern sirià, i ara naturalment, amb el pas dels anys, s'ha convertit en el pati d'actuacions militars de tots els països de la zona, de tots els les potències, etcètera. Vull dir que ara és un desgavell el conflicte sirià. Però a mi això em va ensenyar algunes de les coses que he dit abans. Vull dir, com no és una guerra en la que el dolent, el roí de la pel·lícula són els de sempre, però és una guerra que no interessa. I perquè no es comprèn. Molta gent no es veu capaç de ser solidària, de ser empàtica amb la gent que està patint els bombardejos, la presó, les tortures, tot això que ha passat a Síria en els últims, des de 2012 o des de 2000... les tortures des de molt abans, però des de les més greus des de 2012, no?, que es va començar els enfrontaments armats. I això és la sensació. Jo me'n recordo d'estar així, no?, a l'estudi fa
molts anys també denunciant que la versió que s'estava donant en molts mitjans alternatius a l'estat espanyol era totalment esbaixada cap a una certa propaganda que estava calant perquè posava com a roi de la pel·lícula els de sempre, quan en la realitat no era així. Uh-huh. I ese és un tercer factor també del que passa també als conflictes actuals, sobretot quan hi ha una part en el conflicte que és Rússia, i que és l'estat rus, l'exèrcit rus. O sigui, l'exèrcit rus i Rússia i que encara molts vinculen a com si fos la URSS, que ja podríem parlar molt d'ella, però és que ni tan sols és la URSS. Això per començar, no? Però després, naturalment, com qualsevol altre país agressiu internacionalment, té les seues forces, diguem-ne, per crear una narrativa i difondre, o sigui, hi ha unes unitats també dins del Ministeri de Defensa Russa per a difondre una certa propaganda, una certa narrativa, una certa versió de la realitat, que saben que utilitzen molt bé les xarxes socials, i saben que els sectors més progressistes, més fins i tot pacifistes de Unió Europea, Estats Units, i la narrativa cala, entra i s'assumís i es repetís i es compartís, i naturalment acaba creant una confusió sobre qualsevol conflicte en el que està implicat l'exèrcit rus, no? I com és el cas ara mateix, el cas d'Ucraïna, el que passa que naturalment ara amb l'enviament de tancs i tot això, la cosa es complica moltíssim. Clar. Més, perquè ara sí que s'està actuant amb armament de diferents països de la Unió Europea i de l'OTAN i tot això, però vull dir, el que vull dir és que molt de compte amb molt d'atenció amb les informacions, les presumptes informacions d'alguns mitjans que continuen ahí reviscolant, no? Com que estan totalment vinculats a l'estat rus, com Russia Today, com Sputnik, com a dos o tres que han sorgit de nous, però que estan difonent simplement una narrativa, una versió absolutament propagandística favorable als esforços militars russos en Ucraïna. És com si es fiarem només de la CNN. Sí, no? És que clar, és que quan, si et ve una informació de la CNN, tu ja saps que això és, el 50% és mentida, no? Però, i no te l'empasses, no te la tragues, però si ve de Russia Today, hòstia, i diu que els Estats Units han fet no sé què, pues com segurament és veritat, no? I això és una errada, i això és el que ens impedeix és empatitzar amb les verdaderes víctimes de la guerra, que és la població civil, en este cas, la població civil ucraïnesa, i tots els resistents a la guerra, tots els objectors i els desertors de l'exèrcit rus i de l'exèrcit ucranià. Això és el que s'impedeix, el creure'ns aquesta propaganda que s'emet amb intenció bèl·lica, amb intenció militar des de les instàncies militars russes. Carlos, hem de acabar. Sempre és un plaer parlar amb tu i amb el moviment d'objecció de consciència, ja a Ràdio Clara i al Lliure Directe. Hem d'acabar, i així hi ha algú que ens demanava que preguntaren si podies avançar algo de la campanya d'objecció fiscal a la despesa militar d'aquest any. Uh-huh. I sí. Altre que diu, bon dia, aprofite que esteu parlant amb Carles d'Antimilitaristes MOC per enviar-vos aquestes fulles d'activitats a Petrer, que aneu a estar participant també, no? Sí, també la gent antimilitarista i feminista de Petrer ens ha convidat a fer una xerrada sobre, parlant dels vincles, no?, de les interseccions entre l'antimilitarisme, la no violència i el feminisme. Sí, estivem així divendres 27 de gener, 7:30 a la vesprada, sí. Antimilitarisme i no violència des del feminisme, amb la companya Anna Fornés, sí. I Denise Drake. Exactament, crec que ho he dit, sí. Sí, elles faran la xerrada i serà demà divendres, sí. Si escolteu el programa el dijous. A l'Ateneu Cultural Republicà de Petrer. Exactament, sí. I que per mi, al revés, el plaer és meu, jo sempre, per mi, això és per mi, per a, jo què sé, també per al MOC, no?, que porta vinculat d'una manera o d'una altra a Ràdio Clara des de pràcticament poc després dels seus inicis, no? Vull dir, per al MOC, per antimilitaristes, per a mi, per a qualsevol persona que hagi estat vinculada a antimilitaristes en algun moment, això és la nostra casa, i és un plaer sempre
vindre i pots comptar amb nosaltres per a qualsevol qüestió que sapiguem dir alguna cosa amb trellat, clar. Després et traguem temes que no sí, valguin sí. dit. Treus ahí cartes que no he estudiat. Vinga, Carles, com he deia, un plaer, moltes gràcies. Salut i fins la propera. Salut. Lliure directe de Ràdio Clara, xerràvem, parlàvem, com escoltàveu, amb Carlos Pérez, company de Antimilitaristes MOC d'ací de València. Lliure directe, Ràdio Clara.